Podcast c2català.cat, episodi número 1, el podcast que t'ajuda a provar el C2 i a parlar el català correcte. Benvingudes i benvinguts al podcast de c2català.cat, un podcast pensat per ajudar-vos a preparar l'examen i anar sobre segur. Som un grup d'examinadors i examinadores que després de força anys examinant orals i escrits del C2 de català, ens hem adonat que la gran majoria de vegades els examinants cometen el mateix tipus d'errades. I és per això que iniciem aquest projecte on us anirem donant periòdicament petits consells explicant-vos alguns d'aquests errors i, sobretot, el més important, ajudar-vos a no cometre'ls. Tot això ho farem a partir de petites càpsules d'aprenentatge, endevinalles, proposant-vos exercicis, etc. D'aquesta manera aprendreu català mentre disfruteu. No, en català correcte, disfrutar no existeix. S'hauria de dir gaudir, o passar-ho bé, o divertir-vos. Bé, si en voleu saber més, teniu tota la informació entrant a c2català.cat, on veureu el curs i on us expliquem els errors més freqüents que es van repetint any rere any a totes les convocatòries. Si t'ha agradat, pots subscriure't per no perdre't cap episodi i bé, pots compartir-ho també amb qualsevol persona que creguis que hi pot estar interessat. Fins aviat!